Hola, en aquest vídeo aprendrem a editar amb Reaper. Però què entenem per edició? S'entén per edició com el procés on es modifica un arxiu d'àudio per crear-ne un altre de nou. Aquest arxiu es pot modificar de diverses maneres. Es pot tallar, es pot fer una fossa de sortida, una fossa d'entrada, es pot canviar el volum, li podem aplicar efectes, podem copiar-lo diverses vegades, de tal manera que podem crear música nova a partir d'un mateix arxiu d'àudio. En aquest exercici el que farem és crear un cànon. Partirem d'una veu cantada a l'unisó i crearem un cànon virtual mitjançant la còpia d'aquesta veu diverses vegades. Anem a veure com ho fem això. El primer que farem és fixar-nos molt bé amb la velocitat i el compàs del projecte, el tempo i el compàs. Aquí tenim un compàs 4/4 i un tempo de 120 BPM. Per l'exercici que hem de fer necessitarem tenir un compàs 4/4, però necessitarem un tempo de 76 BPM. Per tant, modificarem aquest tempo, faig doble clic, canvio el 120 per un 76 i ara ja estem preparats per importar les pistes. Fem inserir, arxiu, me'n vaig en aquest cas a la carpeta Downloads i ja tinc aquí una carpeta preparada a 76 BPM amb un piano i una veu. Seleccionem els dos arxius, els fiquem en pistes separades i ja els tenim preparats. Us recordo que si voleu veure la pista més ampliada la podeu ampliar per aquí o reduir per aquí. Ens haurem de fixar molt bé amb la barra de temps. Aquesta línia de temps ens indica els compassos i el temps en segons. Aquí tenim el primer compàs, segon, tercer, quart, i aquí tenim 0 segons, 3 segons, 6 segons. Per tant, ens haurem de fixar en aquesta línia de temps. El primer que farem és escoltar a veure què és el que hem importat, a veure què hi ha aquí dins. Hem d'ajudar-la que pugui respirar. Hem d'ajudar-la que ens pugui abraçar. Hem d'ajudar-la que ens pugui recordar. Molt bé, és un fragment de la cançó Il·lusió de la cantata La veu de la terra. Anem a crear el cànon a partir d'aquesta veu a l'unisó mitjançant la còpia. El primer que farem serà repetir diverses vegades el piano, farem un bucle, crearem el piano moltes vegades i així ens hi cabrà tot aquest cànon. Per fer-ho, el que farem és copiar la pista de piano, que és aquesta pista d'aquí, i repetir-la. Ho podem fer de diverses maneres. La primera i més fàcil, podem agafar aquesta pista, editar, copiar o Ctrl+C, me'n vaig al final de la pista i ara faig editar, enganxar o Ctrl+V. Ja tenim el piano dues vegades. Anem a ficar una tercera vegada, ara ho faré amb els comandos, amb els comandaments, Ctrl+C i Ctrl+V. Copio i enganxo. Sí? Molt bé, perfecte. Anem a fer el mateix amb la veu. La veu la tenim aquí, la copio i també l'enganxarem. L'enganxarem, per exemple, aquí. Però en aquest cas no m'interessa que estigui al darrere, sinó que m'interessa que estigui al mateix temps que l'altra veu. El primer que haurem d'observar és en quin moment hauria d'entrar aquest cànon. Per això tornem a ampliar, ens fixem molt bé amb els compassos que tenim a sobre i haurem de mirar en quin moment hauria d'entrar la segona veu. Fiquem aquí. Hem d'ajudar-la que pugui respirar. Hem d'ajudar-la. Si us hi fixeu, hi ha dos compassos d'espera abans de cada una de les entrades al cànon. Per tant, agafem aquesta veu d'aquí i ara la posarem, l'arrosseguem a sota, l'arrosseguem cap a l'esquerra i la posarem al compàs número 3. Fixeu-vos, estem al compàs número 3, hem deixat dos compassos d'espera i ara començaria la segona veu. Anem a veure com sona això. Hem d'ajudar-la que pugui respirar. Hem d'ajudar-la que ens pugui respirar. Hem d'ajudar-la. Ja tenim dues veus al cànon i així ho faríem simultàniament en les 4 pistes. Una altra tècnica per copiar i enganxar els arxius és, en comptes de fer Ctrl+C, Ctrl+V o edició, copiar i enganxar, és apretar la tecla comando, apreto aquí i fixeu-vos que em surt un símbol de més
Veieu? Aquest símbol de més el ratolí. Quan surt aquest símbol, jo puc arrossegar aquesta pista, puc arrossegar-la i ja em crea una pista copiada. Fixeu-vos que ara he posat al compàs 5 i ara la següent vegada faria al compàs 7. Ja tenim les 4 entrades muntades, a veure què tal sona ara. Hem d'ajudar-la que pugui respirar. Hem d'ajudar-la que ens pugui respirar. Hem d'ajudar-la que ens pugui respirar. Hem d'ajudar-la que pugui respirar. Ja veieu que tenim les 4 muntades, però si us hi fixeu, el cànon no acaba igual. Que ens pugui rebrasar, relaxarà més puc. Hem d'ajudar-la que ens pugui recordar, relaxarà més puc. Que el món demà relaxarà més puc. Podria interessar-me que acabessin les 4 veus alhora. Ho podem fer. Anem a enganxar aquesta veu d'aquí. Recordeu que apretant la tecla comando puc duplicar aquesta pista. Ara ho estic fent en dues. Aquesta aquí, aquesta la ficaríem aquí. I si em fico el ratolí al final, veureu que puc amagar part de la pista. Aquesta pista està amagada, aquesta aquí està amagada i acabarien les dues igual, i em faltaria aquesta tercera que faré el mateix. Copiaré, enganxaré i amagaré aquesta part d'aquí. Molt bé. Anem a veure com acaba ara. Relaxarà més puc. Hem d'ajudar-la que ens pugui respirar. Perfecte. Tot i així, aquesta veu d'aquí queda un pèl tallada perquè no havien acabat de cantar, i el que podem fer és, si ens fixem que amb el ratolí, quan el posem amb aquesta cantonada de dalt, ens surt aquest símbol que ens indica que puc fer una fossa de sortida. Faig així i ara aquest arxiu acaba com la resta. Que ens pugui respirar. I ja tenim muntat el nostre cànon. Esperem que disfruteu molt amb aquesta activitat i que disfruteu molt editant els vostres arxius d'àudio.